Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Esta finca de Móra d'Ebre, fins ara abandonada, es transformarà en poc temps. Serà gràcies als treballs de reforestació amb 3.500 arbres que han impulsat Carrefour i FSC, el Consell d'Administració Forestal d'Espanya, en el marc d'un projecte conjunt que té per objectiu protegir els entorns naturals. Es plantaran espècies autòctones com són el pi, l'ametller o l'olivera. Les espècies que se van a utilitzar aquí són totes espècies autòctones, com l'olivo, l'almendro, el pino carrasco, la encina. Hemos buscado la variedad de especies, también buscando la diversidad, que a futuro también se certificará la biodiversidad de la zona. Els arbres s'han plantat en una superfície de 25 hectàrees, de les quals 18 ja estan integrades a Natura 2000, una xarxa europea d'espais naturals que té com a objectiu fer compatible la protecció de les espècies i els hàbitats naturals amb l'activitat humana per evitar el seu deteriorament. En este cas, el projecte pretén convertir aquest terreny en una font de recursos i motor econòmic per al desenvolupament rural de zones com la Ribera d'Ebre. Hace aproximadamente un año, todo lo que había aquí detrás eran árboles muertos y gracias a esta acción, pues dentro de un año o dos, pues podremos ver aquí unos 3.600 olivos, almendros, celtis australis, algarrobos y encinas que crecerán gracias a todos los esfuerzos que estamos poniendo para que lleguen a ser adultos. Una vintena d'empreses, entre aquestes Conserves Dani o Affinity, s'han sumat també a la iniciativa.